la gloria de Valencia. Serà membre del primer equip. I mentalitat semblant també la dels dos entrenadors, eh? En quant a rotació, en quant a buscar... Oh! En quant a buscar l'animalada de Pietrus. El que acaba de fer Flo Pietrus. Quina esmaixada. Mira, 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 mira. Mare meva. Bogdanović aparta, li ha faltat dir. A Milinko Tepic. Buah, que bestia. Quina esmaixada, eh? València Bàsquet Club, des de 1986. Viu l'esperit taranja.